En aquest videotutorial us explicarem les diferents capçaleres que podeu configurar en GenWeb 6. Respecte a la versió 4 han aparegut de noves i en aquest videotutorial us anem a explicar quines són. Quan feu login, els usuaris que sou webmasters, que teniu uns permisos especials, més permisos en el vostre GenWeb, veureu al menú lateral esquerre una opció de configuració del lloc. Jo aquí tinc més opcions de les que veureu vosaltres, perquè sóc administradora, però teniu configuració del GenWeb i teniu el header. Si no teniu accés a aquesta opció i ho necessiteu, ens poseu un tiquet i us donarem accés, els permisos necessaris. Llavors, el primer camp que trobem són els tipus de capçalera que tenim disponibles a GenWeb 6. Per una banda, tenim només títol. Ens apareixerà en negre el títol del nostre GenWeb sense cap imatge recurs. Per una altra banda, tenim el que anomenem estàndard. L'estàndard és aquesta imatge allargada que ja teníem a GenWeb 4 i que la majoria de webs que ja estan en 6 conserven perquè amb la migració hem passat amb aquesta imatge allargada, que ens ajuda, és una imatge recurs que ajuda a separar una mica del que és la capçalera de la resta de continguts. I hem afegit noves capçaleres que fan servir el que s'anomena Hero Image, que són aquestes imatges grans, molt atractives que veiem ara a molts webs. Llavors, aquesta imatge, si l'alçada és més o menys de mitja pantalla, li diem Half Hero, i si és de pantalla completa, li direm Full Hero. De Half Hero tenim dues opcions. Una Half Hero amb el títol en fons blau UPC o bé una Half Hero amb el títol en negre. I també la que té fons blau UPC li podem incorporar un claim que és com una frase publicitària. I per últim tenim la Full Hero, que ocupa tota la pantalla. I quan fem scroll ja veiem la resta de continguts que hi ha per sota. A banda de les capçaleres de les pàgines principals, perquè aquestes capçaleres afecten a la pàgina principal de català, castellà i anglès, els idiomes que tinguem publicats. Si nosaltres anem, per exemple, en aquest cas tenim la capçalera Half Hero amb fons blau UPC. Quan anem a una pàgina ja interna, ens trobarem el nom del web en negre i pot haver-hi o no imatge. I si hi ha imatge, és la imatge estàndard de la que parlàvem abans, que configurem al header. Una altra cosa que podem configurar és que el menú de navegació inicialment està sobre fons blanc i pot quedar-se sobre fons blanc, però també pot transicionar a negre de manera que sigui més llegible, destaqui més respecte als continguts. Una altra opció de configuració que hem incorporat recentment és, en el cas de les Half Hero, la imatge pot ser enllaçable. Llavors, per exemple, podrem destacar activitats que fem, per exemple, unes portes obertes o una activitat. Llavors, tot el conjunt de la imatge serà enllaçable i tenim un text que crida a l'acció de l'usuari perquè cliqui en què descrivim cap a on anem, cap a on va aquest enllaç. Doncs això ho configurem també en el header i clar, ho haurem de configurar per cadascun dels idiomes. O sigui, cada idioma pot tenir una Hero Image diferent i pot tenir o no enllaç.
segurament de vegades els idiomes com anglès tenen menys moviment perquè no tenim recursos per mantenir tantes opcions, però en aquest cas, per exemple, tenim enllaç en català, però no en tenim en castellà i en anglès. Llavors, què hem de posar per fer-lo enllaçable? Tenim un camp per al text alternatiu, que per accessibilitat hem de descriure la imatge. En aquest cas, nou laboratori de robòtica amb braços articulats. Posem l'enllaç a on anirà, posem un text per la imatge, que és el que hem vist en la rodoneta negra, i aquesta rodoneta negra pot ser una rodona a l'esquerra, a la dreta, o un bàner a la part inferior, que escollirem el que més ens convingui en funció de la imatge que tenim perquè no tapi una part important de la imatge.